El municipi se segueix volcant amb les persones afectades per la dana que va sacsejar la Comunitat Valenciana fa 2 setmanes. Després de la sortida de diversos combois cap a València amb aliments i material de neteja, en els darrers dies els veïns i veïnes han volgut mostrar la seva solidaritat amb els nens i nenes i joves amb una campanya de recollida de material per a les escoles. I és que aquesta iniciativa va sorgir a través d'una veïna del municipi. Jo tinc una amiga que es diu Cristina Montleón, que és de Paiporta, i la seva filla estudia a l'escola de l'Horta, CEIP l'Horta de Paiporta, i va ser un dels col·legis més afectats. I em va demanar ajuda a veure si podien portar material per a l'escola de sa filla i dels altres del municipi de València. Estem en contacte cada dia i li he passat algun vídeo del material i de l'esforç que estem fent tots els veïns i veïnes del poble i estan molt, molt agraïts. El col·legi aquest sobretot era de projectes, era que els nens no es portaven res a l'escola i ho van perdre tot, o sigui, tot, a l'escola aquella no quedava res i que cadascú aportem un granet nostre és molt per ells, és molt important. A partir d'aquí, tant Ajuntament com comerços i entitats, així com les escoles Mestral i Valdelors i l'Institut Berenguer d'Entença, inclús l'Escola Santa Marina de Pratdip, van sumar-se a aquesta iniciativa. L'Escola Valdelors, a través de l'AFA Vall de Llorés, van començar aquesta campanya de recollida de material escolar. A la Junta de l'AFA ens va arribar que hi havia altres escoles d'altres municipis que feien aquesta iniciativa de recollir material escolar i ens va semblar molt bona idea. I vam parlar amb l'escola i vam començar a difondre-ho a les famílies que qui volgués podria portar material escolar. La veritat és que, com a tot, perquè la gent respon molt bé, als aliments, al material higiènic, a tot ha respost superbé i, evidentment, amb el material escolar amb nens, que estem encara més conscienciats, ha sigut, de moment, un èxit. Paral·lelament, l'Associació de Joves de l'Hospitalet de l'Infant s'ha encarregat de la logística als centres educatius de l'Hospitalet de l'Infant. Doncs la idea és que quan els nens vinguin a l'escola, l'horari és al final el mateix de l'escola i a l'institut també ho estem fent, i llavors que els crios portin aquí la seva bosseta i estigui repartit a cada caixa. Després nosaltres això sí que fem més la distribució i ho portem a la Casa de la Vila, que d'allà se farà després el lliurament. S'organitzen els convois per baixar cap als pobles de València. Hem ficat una mica motxilles, estojos, bolis, llapis de colors, una mica això, el material del dia a dia de l'escola. I la veritat que està tenint molt bona acollida, com podem veure aquí. També, com diu ella, a l'AFA també s'està fent molt bona recollida i també altres punts. I això després se portarà, se lliurarà directament. La sala d'actes de la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant s'ha convertit en el centre receptor de tots els punts de recollida que hi ha distribuïts al municipi, com centres educatius, comerços, entitats o particulars. Està previst que el comboi transporti tot el material escolar a València el proper 20 de novembre.